Educades al respecte significa que els pares i mares no busquin una perfecció, que puguin cometre errades, però aquestes errades no passin mai de la ratlla. Què vol dir passar de la ratlla? Doncs cridar, castigar, amenaçar i realment fer coses amb les que no se senten a gust però que no tenen altres eines per poder educar. Llavors és transformar aquesta realitat i educar amb empatia, amb sentit comú i coherència. És l'arbre perfecte de l'educació dins de la imperfecció. Llavors comencem des de les arrels del nostre propi arbre en el que treballem la pròpia infància i la pròpia adolescència. Després amb això anem treballant la comunicació real que necessitem amb els nostres fills, una comunicació positiva, correcta, sense càstigs, sense crits, sense amenaces. Treballem els límits, perquè educar en el respecte no significa que tot sigui una llibertat sense límits. És que els fills necessiten uns límits, però uns límits reals, uns límits pensats en els nostres fills, no en les nostres necessitats. Després treballem les emocions, que serien les fulles del nostre arbre, les emocions dels nostres fills, què podem fer quan tenen aquestes emocions descontrolades, com podem actuar nosaltres amb les nostres emocions, amb la nostra ira. I després també treballem la capçada, l'entorn, perquè els nostres fills estan dins d'un context. Canvia totalment la visió que tenim de les necessitats dels nens i llavors és un llibre òptim per a tot tipus de professionals que treballen amb nens.